Jo crec que és molt important, doncs, que la ciutadania prengui consciència de que la lluita contra aquestes polítiques no només es fa en un àmbit, no només es fa a Catalunya, no només es fa a Espanya, es fa al conjunt d'Europa, i que el dia 16 tenim una gran oportunitat per sortir al carrer i per lluitar, per exigir a la Comissió Europea un canvi de polítiques. És en aquest sentit, doncs, que conjuntament amb la resta de sindicats europeus, a partir de la convocatòria de la Confederació Europea de Sindicats, demanem a la ciutadania la seva participació massiva amb la manifestació de diumenge a Barcelona. He fet referència a la proposta aquesta del grup d'experts en relació al sistema de pensions. Jo he de dir clarament que per nosaltres, per les nostres organitzacions, avui està plenament vigent el pacte que van signar fa un parell d'anys. La Seguretat Social no té cap problema imminent, no tenim per què prendre decisions a correcuita, aprofitant-nos de la situació de crisi que pateix el país per fer tragar solucions que no calen i que només van en benefici d'uns pocs. Encara no hem tocat el fons de reserva, només hem tocat els interessos dels fons de reserva per pagar la diferència entre els ingressos i el pagament de les pensions. Tenim fins al 2027 per tirar endavant les mesures de racionalització que vam pactar en el seu moment i creiem, doncs, que és aquesta la via, és aquest el camí que hem de situar per tal de garantir les pensions no només futures, sinó presents als pensionistes i a les pensionistes del nostre país. S'ha de dir que enguany hem tornat a batre rècords des del punt de vista de la destrucció d'ocupació. Hi ha moltes fórmules per mirar les dades d'ocupació, però la real, que és partir de l'EPA i fer comparacions amb el trimestre anterior, doncs demostra fins a quin punt la reforma laboral no només no ha aturat la destrucció d'ocupació, sinó al contrari, el que està fent és incrementant la destrucció d'ocupació. Aquest diumenge sortirem al carrer a reclamar una Europa més democràtica, una Europa que aposti per la creació d'ocupació i una Europa que garanteixi la protecció de la ciutadania, dels ciutadans i ciutadanes europeus, no? Perquè aquesta convocatòria la fem de manera coordinada a tot el sindicalisme europeu, la Confederació Europea de Sindicats, perquè entenem que cal canviar la lògica de les polítiques que la Unió Europea en aquests moments està tirant endavant i que estan condicionant les polítiques a l'Estat espanyol i també les polítiques a Catalunya. Els problemes de l'economia catalana, de l'economia espanyola també, són problemes de finançament extern, de finançament intern o privat i de finançament públic, també intern.